26 d'octubre han vengut fins a l'estació perquè s'inaugura l'associació juvenil Esborregos. I com no, volíem veure què tal aquest tardeo, què tal aquest ambient i xerrar amb aquests al·lots. Tenim aquí, veniu, en el president i vicepresidenta, Joan Capó i Marina. Com esteu? Molt bé, molt il·lusionats i tenim moltes ganes i ojalà que tot surti bé. Fa un poquet feia quatre gotes, però s'ha aturat per ahir, no el veure, Joan? Sí, estic mirant el cel perquè no voldríem que mos plogués més, però vam quedar aturat i jo crec que això ja està i farem una festada avui. Bueno, conta-mos, com és això d'una associació juvenil? Qui va tenir aquesta idea? Com va sorgir? Qui ho vol contar? No mateix. Vinga, Joan. Bueno, la idea va sorgir més com que ens reunim un grup de joves sempre per Sant Antoni i vam veure una necessitat de dir, bueno, és que no només hem de fer festa a Sant Antoni, hem de treure el poble i hem de treure els joves del poble. I d'una conversació per WhatsApp va passar una primera reunió, d'una primera reunió a una primera festa, i bueno, i anar fent molta feina, hem arribat avui a fer la primera. Donar les gràcies que m'han ajudat molt, però han duit molta feina, sobretot els que no vivíem aquí a Son Cervera, que vivíem a Palma, però els cerverins també han tingut el seu i esperam que ara de moment som, si no vaig malament, una vintena i esperam que més joves s'apuntin amb nosaltres i que sobretot que venguin a participar. Bueno, Marina, avui arrenquem, eh? Avui arrenquem amb un tardeo, però a partir d'ara què? Què confieu fer? Pues nosaltres tenim moltes idees i no només per si ven, sinó per totes les etapes de l'any. Inclús ara per l'arribada de Nadal tenim moltes idees pensades perquè no volem que cap nen se quedi sense cap jugueta. I per dins de festes de Nadal també tenim molt de projectes en ment i en l'estiu, vamos, no aturarem. Podem adelantar qualque cosa de més a la gent que mor vol? Volem dir que s'està xerrant a fer una col·laboració amb un altre grup no queda tant per aquesta col·laboració. Podríem dir que de dins les festes de Nadal mos tornarà a veure la guarda de borregos estan per mig del poble. Bueno, i aquest tardeo quin objectiu té? Està clar que voleu-vos conèixer, inaugurar l'associació com deis, però a més, recull un poc, arrencar econòmicament aquesta associació? No només econòmicament, sinó que jo m'agradaria arrencar una altra vegada Son Cervera, perquè troc que necessita vida una altra vegada i els joves han d'ajudar a que això torni a arrencar, perquè Son Cervera arrenca. I d'allà que teniu aquí el micro i la càmera, què tal si feis una crida a tota aquesta gent jove? Què vos pareix? Perfecte. Bueno, per la nostra part, esperem que vos apunteu, que vengueu a les nostres actes, i bueno, i que facin festa, no, Marina? Exacte, vos esperam a tots, moltes gràcies. I per aquí també hem trobat en Jaume, més conegut com a DJ Simonet, perquè a qualsevol tardeo i a qualsevol festa, Jaume, hi ha d'haver música, sí o no? Hombre, una festa fora música no entendríem així com el significat d'un tardeo. I ja, bueno, he vingut aquí avui a ajudar aquesta associació de joves, que estic molt content que d'una vegada Son Cervera s'hagi mogut i el jovent se mogui i que aquest tardeo pues, tiri cap endavant. Avui hem de dir que col·labores amb aquest tardeo, eh? Sí, bueno, jo som llorencí, però també Son Cerverí. Estic molt arrelat aquí en aquest poble i m'ho van demanar jo a veure si podia venir a ambientar un poc això i vaig dir, no m'ho vaig pensar ni un minut, vaig dir que sí directament, són els meus amics i hem d'ajudar. Quina música trobarem en aquest tardeo? Bueno, tots els estils, un estil variat. Ara està de moda molt el reggaeton, però clar, també pot molta música espanyola, neguat també, música mallorquina, i un pot de pop, un pot rock, i tots els estils musicals. Perquè hem de dir que per aquí darrere veiem gent un poc de totes les edats, eh? Sí, bueno, també era un èxit que la gent que ja era més grandeta pues, també vengui a fer poble, que diguem. I clar, també hem de pensar en bé l'hora de posar música. Ha de sonar la seva música també, perquè tothom estigui a gust aquí. I bé, moltes gràcies, que la música sigui un èxit, que segur que sí, i això, te deixem fer feina. Moltes gràcies. Gràcies.
un bon tardeo també hi ha d'haver una barra. I darrere aquesta barra trobam socis, trobam en Carlos, Miquel Àngel i Àsia, preparats per fer feina. Com duim el tardeo? Com ha començat? Ha començat ploguent, però va millor, va millor. Sí, de moment hi ha poca gent, però estem molt contents perquè hi ha molta... La gent està molt animada per fer i esperem que vagi tot bé. Però han de dir que la feina no va més a ser avui cap vespre, que ha hagut de preparar. Conta-ho molt, des de quan preparau aquest tardeo? Bé, el tardeo duim bastantes reunions fetes, però sobretot ha estat la directiva que ens han posat a fer des de fa com a 3 mesos o molt a preparar. I nosaltres duim des d'avui de matí fins a les 10 de matí duim aquí. I ara ja són les 7, 9 hores que estem aquí sense durar. I fins quan vos pareix que hi haurà festeta? Fins que Déu vulgui, fins que aquests lots se'n vagin a casa seva. Teniu gènere vol a si mateix? En principi sí, hi ha gent que diu que m'ho faltarà, però ja veurem, si m'ho falta millor, sabrem que haurà anat tot molt bé i el pròxim pic demanarem més. Molt bé, i deia molta sort i que sigui un èxit. Moltes gràcies. I darrere la barra tenim a més col·laboradors. Tenim a socis, que són la Lucía i la Marina. Com us dois? Molt bé, acabant de començar i de moment va bé. Esperem que no plogui. Com està organitzada aquesta barra? Com funciona? Pues fent torns i anant tornant, un piques entre un i després entre un altre. Compren els tiquets, veiem, no és vera? Sí, primer van allà en les casetes dels tiquets i res, ens demanen el que volen i ja està. Molt bé. Funcionem així, anant per torns. I això de preparar begudes, com ho teniu? Teniu experiència? Com va això? Bueno, n'hi ha que sí, que han fet feina en els hotels o restaurants o el que sigui, i n'hi ha que no, com jo, que som principiants, però bé, és fàcil. Pues que vagi molt bé i que passeu molta feina. Gràcies, moltes gràcies. Moltes gràcies. I un punt molt important del tardeo és fer caixa. Important. Som amb en Miqui, que és el tresorer d'aquesta associació. Miqui, com va aquesta caixa? De moment un poc nerviós, perquè mai havíem tocat aquest tema. Era el primer pic que ho fèiem i vulgui o no, som un poc novatos. Però bueno. Però hem de dir que està molt ben organitzat. La gent compra els tiquets aquí? Lo primer hem de comprar els tiquets aquí, donar-me un tassó aquí que és reutilitzable i després van a demanar el que volen allà, saps? A la barra. A la barra. Ara xerrarem d'una cosa que no són dobbers, Miqui, perquè com a bon cerverí mos contaràs com és el nom els borregos. De on ha sortit? El nom va ser borrego perquè antigament a Sant Cervera mos deien els borregos. Hi ha hagut un petit, a lo millor, conflicte que no sabien si era una petita ovella o una altra. Conta-mos a tots, el borrego realment cerverí què és? Hi ha molta gent que opina que és un ase, però també hi ha altra gent que pensa que és una ovella, petita. Per això aquest logo, no és vera? D'aquí ve el logo. Va haver potser un parell d'idees, que potser eren una imatge i una altra, i al final hem decidit que era aquesta. Bueno, sigui com sigui, molt d'èxit, que vagi molt bé aquesta arrencada d'associació i que tingueu, pues això, molta caixa per fer moltes coses. Gràcies, i l'important de fer poble. I per aquest tardeo trobam molta gent, també gent de fora poble. Per exemple, de bon venir? Jo sóc de Sant Carrió i jo de Senyorens. Nana Bela i n'Antònia, eh? Sí. Què trobeu d'aquest tardeo? Com veus l'ambient? Home, jo ara el veig un poc calmat, però a mesura que vagi passant el temps jo crec que vendrà bastanta gent, perquè com que és la inauguració, pues, vendrà molta gent del poble també i gent de fora poble també. I què trobeu d'aquest lloc, de l'estació, per fer un tardeo? Vos agrada? Jo sí, perquè és molt ampli i hi cabe molta gent i no molesten els veïnats. I que l'associació juvenil, els borregos, coneixeu en els socis, coneixeu qualcú d'ells o per què heu vengut? Sí, jo tinc família dins l'associació i amigues també, i jo te conec. Molt bé, els hi voleu dir qualque cosa? En aquesta associació perquè s'animin a fer coses o què? Un missatge per ells. No té sentit. Un missatge per als borregos. Què els diries? Que és el primer, sí. Segurament vendrà un munt de gent.
molt d'èxit i la gent li mou els tardeos i tot. Per tant, molta força.